Accedim al web de Labora i cliquem en accés.labora. Dins de .labora clicarem sobre Accedir. Introduïm el nostre DNI o NIE i el nostre PIN. Si no recordem el nostre PIN, podem fer clic sobre "Ha oblidat el seu PIN" i rebrem un nou per missatge de text. Polsem a entrar. Una vegada hem accedit a la nostra zona personal, clicarem sobre Renovació. Finalment, farem clic a Renovar. Rebrem un missatge de text i un correu electrònic confirmant la renovació.